el punt 2 és presentació de la moció del Grup del Govern del Ajuntament de Riudecanyes per demanar la suspensió preventiva i temporal de la implantació del nou sistema de pagament per generació de residus en infeccions que es pugui fer una valoració per la seva viabilitat, necessitat i si s'escau un ajustament del projecte per millorar i fer majors les condicions de la ciutadania. Comento, llegeixo. Nosaltres presentem aquesta moció per una sèrie de motius. En primer lloc, perquè hem recollit, com passa sovint, però passa, entre la gent, entre la població, van comentant moltes coses sovint, i un recollit important nivell de malestar entre la ciutadania que és a dubtes, a preocupacions respecte a la vacança que es vol implementar de cara als residus. Per altra banda, presentem aquesta moció tenint en compte posant sobre la taula la necessitat d'aquesta implantació d'aquest sistema atès una sèrie de circumstàncies. Atès que la mitjana de recollida porta a porta funciona, un 66% dels casos, atès que la millora en la recollida ha augmentat moltíssim, passem del 58% l'any 2002 al 72% l'any 2016. Tenim en compte que no és que sigui una pràctica molt extesa a nivell de municipis de Catalunya, sinó que serem un altre de nosaltres els qui implanten aquest sistema i basant-nos en que hi ha un objectiu de referència que és un 60% de reciclatge l'any 2030, estem al 17% i el superem amb escreix, doncs ateses aquestes circumstàncies i a part d'aquest tenint en compte que el sistema que tenim a dia d'avui, que ja és deficitari de gairebé 28.000 euros, si realment implantem això, que això entenem que s'implanta perquè funcioni, que realment funciona, si la gent recicla millor i separa millor l'origen, produirem i evitem fuga de residus, produirem més quilos de brossa i per tant més quilos de brossa vol dir més feina de recollida, més dinerons a pagar al ple de 111. Aquests fets ens fan pensar que si ara ja és deficitari de 28.000 euros, si recollim més brossa i deixem les taxes de la gent, el dèficit serà més ampli. A banda d'això hi ha la tercera raó per la qual volem presentar aquesta moció i és tot un seguit de preocupacions que ens ha fet arribar la gent. La gent, dia sí, dia també, surts al carrer, hi ha dos temes, hi ha dos monotemes que hi són cada dia. Què passarà amb el país, a veure com anirem, com no anirem i si ens en sortirem, i el tema de la brossa. Malauradament, és així. Entenc que la gent després formalment no plantegin aquestes queixes o aquestes preocupacions per escrit a l'Ajuntament, però jo, si no d'aquesta casa, les he de traslladar. Jo aquí us he posat un seguit de casos, un seguit d'escenaris que poden portar disfuncions en aquest sistema i per tant poden portar també costos o revertir directament el que pagui cada casa. Començant doncs perquè tenim gent molt gran, d'edat avançada, tema del sistema dels cubells, del dia que toca, tot això és un hàndicap més eficient a l'hora de la brossa. Tenim cases on s'ha parlat, i s'ha parlat fins i tot a les reunions informatives de la capacitat de l'emmagatzematge dels cubells i creiem que minoritzar aquest problema és no entendre realment la realitat, no tothom, cada un casa seva sap el que fa, com s'ho fa i com s'ho pot fer, per tant, posar-se a casa d'un altre per dir-li no passa res, ja ho faràs, no és massa just. Tenim una taxa que regula només per habitatges, no per habitants en aquest cas, perquè regulem per cases. Hi ha cases que hi pot viure una persona i cases que hi pot viure 7, o 6 o 4. Per tant, el volum de generació de residus, tampoc, en aquest cas, seria el mateix. Cases, un cas, per exemple, una persona que visqui sola i treballi fora i ve i té una casa que és pràcticament dormitori, quina brossa et genera aquesta persona? Pràcticament res, però està obligada a fiscalitzar i a veure cada dia el que ell toca, perquè si no, com que partim d'una norma que ja implementa uns costos amb unes possibles reduccions després no aconseguirà treure. El tema d'implementar aquests costos, la penalització resta. La penalització resta es contempla amb un mínim de 8 vegades l'any.
fins ara es deia 20, es podia treure 26 vegades l'any. O sigui, és un canvi molt important com per penalitzar-lo a 5,5 euros cada vegada quan l'estalvi són estalvis de 0,15, de 0,30, que són realment difícils de calcular. Us hem posat més casos, el tema de la fracció orgànica. I pot haver gent que la fracció orgànica en faci compostat. I us he posat un exemple que pot semblar fins i tot ridícul, però que ens ha arribat. Una persona que tingui animals, que tingui gallines, fins i tot, és que aquella fracció orgànica pràcticament és nul·la, desapareix. Les famílies que venen de cap de setmana, si aquí hi ha una delegació que contempla aquests casos, aquesta gent han de fer servir sí o sí la zona d'emergència. Tot plegat això, el fet d'haver de donar explicacions de si jo tinc un compostador, de si jo tinc una dotzena de gallines, però si jo em vull anar de vacances, o vindré 3 vegades l'any, creiem que afecten dues coses. Perquè la gent ha d'estar preocupada per un costat, per anar comptant a veure quins cucos té i quins no té, però no te va ser una sorpresa després. L'efecte la pot afectar a la seva, fins i tot, planificació, de dir, bé, he d'estar pendent, he d'avisar que marxo de vacances, que no hi soc, quan toco, quan vinc. Són coses que són de més a més, tenint en compte partint d'un escenari que funciona el porta a porta, que funciona el percentatge de reciclatge. Arribar a implementar tot això pot portar, i sense cap mala intenció, a casos que arribin a trobar-se una factura final d'any que els representi una sorpresa. El tema de les zones d'emergència. La zona d'emergència, la nostra ordenança que tenim, o sigui, aquesta gent que ve a cap de setmana ja haurà fet cap la zona d'emergència. Per tant, li s'ha pogut penjar un mes. Ni hem d'anar a demanar tampoc a la veïna que li guardi els cucos, perquè això no té sentit. Cada un casa seva s'ha de preocupar del seu. El fet que la zona d'emergència es pugui utilitzar perquè hi diu, entenc que em podrà dir que és que no ho farem, però ja s'ha escrit que si hi ha més de 3 vegades l'any allà no poden castigar amb 486 euros, això deixar-ho escrit aquí és una miqueta complicat, no? Com controlarem això? Amb una càmera, amb una vigilància, qui revisarà aquestes cintes? O sigui, sempre parlem que tenim molta feina i ara hi afegirem aquesta altra. Davant de tot aquest, és més llarg, però intentar resumir-ho, davant d'aquest munt de causes, nosaltres el que plantegem no és deixem estar tot això, tirem-ho, llancem, no, senzillament és una pròrroga, o sigui, agafem i en vez d'implantar-ho l'1 del 18, implantem-ho del 19, i de l'1 del 18, durant tot l'any 18, provem-ho, però sense, com un pla pilot, i acabem l'any fent números, valorem, si realment això funciona, tirem endavant. O sigui, funciona vol dir que la gent ha reciclat bé, que hem augmentat el percentatge, que li ha sortit millor de preu, com es proposa, l'Ajuntament ha reduït el seu cost i la seva pèrdua ara mateix en aquest servei. Valorem-ho durant un any, i sense aplicar ni costos, ni sancions, ni penalitzacions, ni res, com estem fent fins ara. I si això funciona i es pot fer un balanç positiu, a partir del 19, tirem endavant, la gent estarà acostumada a fer un rodatge. O sigui, l'únic que intentem demanar-nos amb aquesta moció, amb aquesta proposta, és això. Posem el pausa un moment. De moment, donem-nos un any de marge, aprenem de tots, perquè ningú pugui tenir després les sorpreses. I si això ho aconseguim i funciona i és viable, perquè clar, si després de l'any ens dona el resultat que no és viable, potser plantegem-s'ho, però de moment donem-nos aquest marge. Si això funciona, endavant, tirem endavant, però si no funciona, plantegem-se, perquè és un canvi prou important. Llavors, les propostes que us feim és això, establir una suspensió temporal de l'aplicació del sistema de pagament fins, o sigui, de 1 de gener del 18 o de gener del 19, valorar realment durant aquest any la repercussió econòmica, la viabilitat, la necessitat i la sostenibilitat d'aquest sistema, consultar de manera efectiva els veïns, la necessitat i la sostenibilitat de la implantació d'això, si realment va i tira endavant, i en tot cas aplicar-ho com a pla pilot durant el 2018. Si ja està, i comunicar a la població, si es fes aquest canvi, doncs que durant l'any 2018 tindrem un programa pilot que anirem aprenent. Creiem que podem estalviar molts
alguns disgustos i alguns mal de caps en això. I senzillament no és tirar-ho en l'aire, sinó posposar, que cada miqueta ens el calendari. Bueno, vaig intentar resumir-ho. Gràcies. En els temes que vam parlar, el que vam tindre quan vam explicar el tema del model que vam fer l'Ajuntament i el que vam explicar a grans trets quina és la situació. Evidentment, un pla, una experiència nova, com és una experiència que s'ha d'anar publicar i s'haurà d'anar treballant, com apareix l'any 2000 al porta a porta. Hi ha tres ajuntaments que hi fan per una generació, que són Rasquera, Miravet i Garcia, no sé, no s'entona, i el de gener, en principi, ja hi haurà 4 ajuntaments que farem a primers d'any a la primera generació. Un és Vilapareix, que és un ajuntament al més gran de Rodrigues, uns 2.000 habitants, de Girona, que recicla el 87%, és un de l'esquerra, és el secretari d'Agricultura, precisament, i és company de l'Ajuntament de Porta, i pensem els començarem i s'afegirà un temps després per dur. Però és un model que s'anirà generalitzant, com dèiem. I evidentment, començar vol dir fluir-ho. En el fons no veiem que el canvi tornat, perquè els casos que ens explicaré després, els col·legis ja fa 3 anys van repartir, i en el fons qui participa i qui recicla no li provoca cap tipus d'atenció. I evidentment, nosaltres també he parlat amb gent, i doncs si recicles, no és a dir, no perquè ningú pensió que s'hagi queixat. Evidentment que hi ha singularitats que s'han anat polint, evidentment. Però en l'ordenança de brossa com de l'aigua hi ha molts municipis que cobren la brossa segons els metres cúbics gastats, no té res a veure, però els municipis grans cobren la brossa segons l'aigua consum d'aigua que fas. Municipis que cobren segons la superfície de la casa, i dius i si estiguem una persona que té un pis de 200 metres quadrats, doncs sí, hi ha municipis que paguen la brossa segons la superfície de la casa. Alguns municipis, a la zona de Lleida, que paguen un tant per persona d'habitatge que viu en una casa, doncs això va semblar un municipi. Hi havia aquesta simbologia que és la publicitat de anys, hi havia aquesta simbologia que no es preveia 2 setmanes. Les cases, i al seu moment, una modificació que vam fer de 20 anys enrere, que era una persona sola, que estava pensada per les figures de les persones soles que vivien a Riudecanyes als anys 90, que eren viudos i viudes, no vivien persones soles, Riudecanyes, abans. L'evolució dels temps ha fet que hagi canviat la situació i hi hagi persones que viuen soles. Però l'ordenança, en el seu moment, estava pensada per la figura de persones de 65 anys soles. Evidentment que tot el tema de la tarificació haurà d'anar variant i haurà d'anar variant escenaris, però el que vam dir és un model viu que haurem d'anar polint. I sobretot per això vam enviar les cases a les altures, perquè la gent fos conscient que, el model implica la participació amb els quals van repartir, que és la forma de participar, precisament el xip, i per tant que és aquest escenari. I per tant tenim clar que, reitero, que qui va participant i qui recicla no li té cap impacte en efectes pràctics. I per això us llegiré el comentari que vam preparar en resposta a aquestes relacions i les altres que són de marge general. El que diem, 3 mesos abans de l'entrada en vigor de la nova fiscalitat i prèviament a la seva aprovació, s'ha realitzat una campanya informativa adreçada a tots els habitatges i les activitats econòmiques del municipi. S'ha detectat una baixa participació segons en 15 anys en la recollida porta a porta i una presència suprema important de turisme de escombraries. En aquest sentit, era necessari realitzar una campanya prèvia d'impacte sobre la població per tal de garantir que rebien tota la informació i donar el marge suficient per adaptar-se al sistema de recollida, ja que en alguns d'aquests casos ni tan sols havien recollit el kit de cubells per poder participar correctament. Amb la voluntat, justament, de clarificar la situació específica de cada usuari, detectar incoherències i resoldre dubtes prèviament a l'entrada en vigor de la nova fiscalitat, s'ha enviat una carta explicativa sobre la nova ordenança amb una simulació personalitzada i s'ha establert un servei d'atenció personalitzada a tots els veïns i veïnes de Riudecanyes. D'altra banda, s'ha habilitat de forma personalitzada a totes les activitats econòmiques, per tal també de donar-los el marge suficient per adaptar-se a la nova fiscalitat. Que tots els dubtes generals de la població i el que es qualifica com a malestants de la ciutadania a la instància presentada és habitual davant de qualsevol canvi d'aquestes característiques, igualment com van fer porta a porta l'any 2000. Fins l'any 97 a Riudecanyes fèiem porta a porta barrejat, amb els cubs penjats a les façanes i amb el tractor. L'any 2000 van instal·lar els contenidors, amb la revolució que hi havia que ningú volia tindre un contenidor davant de casa, però de contenidors. I després l'any 2000 vam treure els contenidors i vam anar a la porta. Evidentment, molt d'última adaptació i per veure les seves necessitats. És a dir, els homes som persones d'hàbits i trencar qualsevol hàbit no ens agrada, ens incomoda. Per tant, és normal un canvi com aquest, sobretot per aquell que no participa i no recicla, provoca aquesta situació. Però tenim clar, i demostra que l'equip de govern no és l'aplicació de polítiques de fàcil acceptació
i s'actua de manera responsable, independentment de la popularitat de les mesures, si aquestes responen a objectius de tanta rellevància com és el cas. Respecte al medi ambient, aplicant mesures que afavoreixen l'estalvi de recursos naturals, evitant la contaminació, redueixen l'impacte climàtic de l'urgència sobre el medi. Just al contrari, el text que ha presentat amb una instància que de manera evident denota que independentment dels objectius del projecte, que seria útil vol aprofitar-se de l'impacte que té inicialment sobre la ciutadania per posicionar-se de manera contrària, sense actuar de manera responsable davant d'un projecte de gran transcendència ambiental i social. I com bé, obviant fins i tot que Vila Bareix, on s'ha governat per l'esquerra, 1 de gener del 2018, amb 87% de reciclatge, aplicar la mateixa que nosaltres, el pagament per participació. El govern municipal ha dut a terme aquesta acció sempre conscients del malestar que podria generar entre els veïns i veïnes que no participen o que no ho fan correctament. I és justament l'objectiu de la nova taxa incentivar les bones pràctiques. Com us deia, hem aturat veïns i els voluntats, escolta, hi ha neguit que recicla, no es queixa. Per tot, reconec que hem d'anar polint les coses amb el temps. Això és un tema que diem que el sistema és obert i l'hem d'anar polint entre tots. En aquest sentit, es considera una responsabilitat prendre la bandera política d'aquest malestar en comptes de contribuir a fomentar la participació en el sistema de recollida porta a porta i en el projecte de separació de residus. Com a qualsevol projecte executat des de la responsabilitat social i ambiental, no des de la responsabilitat ni com a instrument de repte electoralista, precisament s'ha dissenyat una campanya que generés els dubtes i el que es qualifica com a malestar abans de l'inici del projecte. No sé si ha sigut una campanya correcta i els dubtes haguessin arribat un cop dins del projecte. D'aquesta manera s'ha pogut atendre els neguits, les queixes, les preocupacions i tots aquests dubtes i comentaris rebuts per part de la ciutadania. Evidentment, no podem adaptar-nos a totes les singularitats, perquè al municipi, malgrat que som uns 100 i pico veïns, hi ha moltes singularitats en l'ordenança, per desgràcia no pot ser tan mesurada i atendre necessitats concretes. Evidentment, hi ha el focus de les persones soles i el focus de les segones residències que hem de mirar adaptant i hem de mirar d'anar. Per què emprentem el sistema? La recollida selectiva de bioganyes s'ha incrementat, com es comenta abans, els anys 2015 i 2016, al mateix temps que també hem detectat que incrementava la fuga de residus. Actualment la diferència de generació de residus entre la mitjana catalana i bioganyes és un 17%, menys mentre que l'any 2013 era un 8,5%. La fuga de residus va associada majoritàriament a una mala separació dels residus en origen, ja que els que no estan disposats a fer la separació busquen àrees de contenidors, fins ara part d'aquests residus es dipositaven en les àrees d'emergència recentment retirades, i actualment es dipositen en àrees de contenidors dels municipis veïns o de bioganyes. Aquí se t'explica que el percentatge real actual de la recollida selectiva de bioganyes incrementa en termes oficials o que redueixi la generació de residus en termes oficials, que no reals. Per tant, l'objectiu principal del nou sistema de taxes té com a prioritat minimitzar la fuga per tal de disposar de dades de generació i recollida selectiva reals. Pel que fa al fet de ser pioners en la implantació del pagament per generació, que comentàvem, 3 més ho Escandinàvia, Argentona, Miravet i Rasquera, i Valladolid ho farà també conjuntament amb nosaltres a partir del gener i el municipi de Verdú farà propers mesos com comentat. A banda d'altres experiències a les Balears i Portugal. I molts altres projectes estan en preparació de cara als propers anys, especialment els que el 2019 quan hi ha eleccions municipals. I com ajuntament s'estimen no fer-ho esperant les eleccions municipals. Però per l'altra banda és el model generalitzat de Europa. I si vostès tot van per Europa, saben que Alemanya, Àustria, tot el nord d'Itàlia, Bèlgica, Holanda, Suïssa, les majors municipis i ciutats apliquen sistemes de pagament per generació. I és el sistema més correcte, i si també impulsa el govern de Catalunya per fomentar la correcta separació de residus. Per tant, evidentment, els països esmentats són els primers a nivell de recollida selectiva de tota Europa. I no puc comparar els organis amb les ciutats, però ciutats com Berlín, Múnich, Zurich, Parma, Berna, Anvers o Pilar de Treviso apliquen el pagament per generació, amb més o menys semblances a les de bioganyes. Evidentment, un sistema concret és complex i les bioganyes no es pot comparar amb aquestes ciutats, però evidentment tenim clar que hem de mirar d'adaptar l'estacionalitat, la tipologia de veïns i ho volem anar fent en els propers mesos, en els propers anys. El pagament per generació sempre s'ha de plantejar com un pas més una vegada construït un model de corresponsabilització. L'Ajuntament va ser pioner l'any 2000 en l'implantació del porta a porta del Coneix, juntament Tiana i Tona. Avui més de 130 municipis fan el porta a porta i l'any que ve part de la ciutat de Barcelona i Lleida també ho faran i d'aquí al 2019 arribarem a 320 ajuntaments que faran el porta a porta i el pas natural següent és el pagament per generació. Fins ara les bioganyes, tant si participaves i separaves com si no, tots pagaven el mateix. Són molts dels veïns i veïnes que fa temps que reclamen a bioganyes de l'arreu una taxa més justa, que garanteixi que el qui més recicla pagui menys.
i aquells que no ho fan assumeixen un cost. No reciclar i portar res a l'abocador actualment té un cost molt elevat i ho serà sent cada cop més. Cal plantejar-se, arribats a aquest punt, què passaria si es proposés una tarifa plana per la llum, el gas o l'aigua. Probablement, l'efecte immediat seria un increment brutal del consum perquè deixaríem de ser responsables del consum cadascú. El mateix passa amb els residus. La tarifa plana actual fa que encara que hi hagi veïns i veïnes que no reciclen i que no participen en les recollides porta a porta, no es veguin efectes per la situació. No és només una qüestió de responsabilitat ambiental i per tant social, sinó que és també una qüestió de justícia. No és just que els que fan l'esforç de participar amb responsabilitat, separant correctament els residus, hagin de pagar la factura dels que no ho fan. Per tant, el segon pas lògic és la implementació d'una fiscalitat més justa, que permeti assegurar que els residus que es generen a cada any s'hi queden i que faci incrementar el resultat de recollides selectives reals. Una vegada es disposi de les dades reals de generació de recollides selectives, sense fuga, podrà replantejar els objectius de prevenció del reciclatge. En aquest sentit, qualsevol dels escenaris plantejats amb una nova taxa permet reduir el dèficit actual, especialment en els casos de major participació, quan es redueix la recaptació total i es compensa amb l'increment dels interessos associats a la recollia selectiva. Cada tona de fracció orgànica que portem a compostar i no va a l'abocador rep un retorn econòmic de l'Agència de Residus. Cada tona de vidre que portem a reciclar té un retorn d'ecovidre. Cada tona de paper i envasos que reciclem les canyes té un retorn per part d'Ecoembes. I ben cada tona que deixem de portar a l'abocador ens estalviem els 30, 35, 40, 45 euros de càrrec de l'Agència de Residus sobre aquells elements que van als abocadors. Cal aclarir en aquest cas que el cost de recollida actual que es paga a Secomsa no incrementaria per una major participació. El servei actual ja contempla, com no podria ser d'una altra manera, el cost de recollida de tots els gas del municipi. Justament és el fet que no hi hagi una bona participació i el que perjudica el balanç econòmic. El servei es paga igual com un moment per fix. D'altra banda, el missatge que el document de l'elecció dona és que en aquest punt s'insinua que la fuga afavoreix el balanç econòmic de Riudecanyes. Això és responsable, tenint en compte que cada municipi ha d'assumir les despeses associades a la gestió dels seus propis residus i fomentar que aquests costos assumeixen els municipis i els veïns, Montbrió, Reus, Portlló, que és injustificable des de tots els punts de vista. Respecte als replantejaments que feu sobre la gent d'avançada. La major part de la població d'edat avançada recicla correctament el sistema, i així ho vam veure a quan vam implementar l'any 2000 al porta a porta, on patíem que potser la gent gran no s'ha de tenir aquest sistema. Va passar de reciclar un 7% a un 75% al nucli, a la primera setmana al porta a porta. La gent gran és la que, molt més conscienciada, ho fa millor. No patim per la gent gran en aquest sentit. Jo em va dir de la reunió també. Llavors que hi hagi casos singulars que coneixem tots els però els casos singulars, doncs seiem-se i hem de plantejar i si hem d'ajudar i si hem de fer un acompanyament, ho farem. D'altra banda, com ha manifestat sempre, hi ha un compromís ferm del govern municipal de realitzar un seguiment monogràfic de tots els casos. Es va enviar una primera carta, es va preveure una atenció personalitzada i es preveu un seguiment cas per cas de totes les llars amb l'objectiu de durant el mes de gener, que és amb participació nul·la o molt baixa, informar-los de forma directa i personalitzada. A més, l'aplicació informàtica ens permetrà que, si tingui un correu electrònic, cada mes rebi a casa les lectures que s'hi han fet, per veure si hi ha algun problema amb la lectura. Per tant, tenim clar que hem d'intentar cuidar tothom i sobretot dir que tinguin situació de vulnerabilitat social, que ja ho preveiem, les bonificacions, però no tinguin impacte. Perdona, jo no hi havia detall, no era un fet real, que se sabia, en el moment en què la persona s'assigia. Home, ho sap el sistema, però la gent no té no ho pot consultar. El fet real no. Al cap d'un mes de 30 dies ho podrà mirar. I enviarem. Nosaltres, en el real, cada dia tenim els enviar segons. Sobre la capacitat de magatzemar dels cubells. Sorprèn que aquest problema es plantegi 3 anys després d'haver implementat el model de cubell amb TAC, amb l'actor. I referim a la necessitat d'implementar un model que incentiva la correcta separació d'origen i la participació en la recollida porta a porta. En qualsevol cas, com reiterem, s'attendrà de forma personalitzada qualsevol persona que requereixi alguna solució concreta per evitar aquest problema. El dia de la reunió una família ho va comentar, una persona ho va comentar, que hi havia problema d'espai. I, evidentment, ens adreçarem amb ella, que aquesta persona que va preguntar aquesta senyora, de com ho podem mirar de la reunió. Respecte a la segona residència o habitatges poc ocupats. En primer lloc, cal tenir en compte que qualsevol habitatge amb una mínima participació de situar entorn als impostos actuals de la taxa. I vam tenir clar que, com veieu després en una moció que baixarem amb el mínim de resta, amb una participació mínima, molt mínima, pagaran la més cara. I respecte a les cases tancades, doncs tindrem un preu fixe com tenim fins ara. I vam tenir clar que en aquest model per evitar que la gent que recicli tingui que assumir els costos de la situació. Tenim un seguit de simulacions, com sabeu ara
en el qual dèiem una persona de 65 anys amb una participació mínima d'un cop a la setmana orgànica, un cop a la setmana en vasos, un cop al mes per prou, en un espai de vacances, i la resta 6 cops l'any, que és el mínim, pagarà 42 euros l'any. Una persona sola, que té persones majors de 65 anys, que amb una renda baixa, menors de 10.000 euros. Els casos d'extrema necessitat ja queden coberts per la bonificació que fa l'Ajuntament. Però en situacions de persones soles amb rendes baixes, que es preveu, pagarà 42 euros, amb una participació mínima. Una persona sola, normal, que té una fórmula que no preveurem 92 euros, però una persona sola viu fins ara una activitat familiar que pagava 132, no pagarà 92, amb una participació mínima d'un cop a la setmana orgànica, un cop a la setmana en vasos, un cop al mes per picartró i 6 de resta. Recordar que la resta, com hem explicat, acaba sent poc, en temes d'higiene personal, és la resta de fumar, d'escombrar, i per tant és poc. I una família amb residència habitual a Riudecanyes que participi d'una forma habitual, 2 cops a la setmana de fracció orgànica, un cop a la setmana en vasos, un cop a la setmana de picartró, descomptant 5 setmanes d'un mes de vacances, i la resta dels 6 de resta, pagaria 90 euros. Per tant, tenim clar que qui participi, i per això volem mudar el sistema, es veurà beneficiat. Sobre el risc del plàstic, evidentment aquest és un tema complex, no és objecte de la situació de Riudecanyes. El tema del plàstic és un tema que s'ha de tractar i tenim en compte que és un efecte de legislació superior, que hem de reduir els envasos i anar amb una prevenció. Però tenim clar que tenim el sistema, com dèiem, un sistema que intenta fer dues coses. Ni fomentar l'accés de consum, és a dir, tots anem a consumir més per generar més plàstic i de bonificacions, això també ho volem, com també hi ha una limitació de la resta per evitar que la resta estigués fora. Per tant, tenim en compte equilibrar el tema del plàstic. El tema de la gent de cada setmana ho hem comentat, entenem que amb l'ajust que hi ha que hem fet de reducció de la resta, amb una mínima participació que acabaran pagant el mateix. Sobre el tema de la zona d'emergència, evidentment, el tema de videogravació és no hi haurà ningú que no passat a l'obligar el cinta, però si sabem que hi ha algun abocament incontrolat, doncs veiem quin dia és i mirarem el cinta, però no estem combinant el cinta. I el tema de les sancions, la normativa obliga les sancions. Evidentment, creiem que la gent vagi a l'emergència, que ja ho hem dit, tant a nosaltres com a l'economia pública, sinó que volem que la gent participi del que porta. No que totes les àrees d'emergència, excepte per necessitat, de cap de setmana, de metge, de vacances, que un dia no hem pogut, però evidentment no. L'obsessió del que govern és no sancionar a la gent que vagi al cap de setmana. I sobre el tema del cost, evidentment el cost ja està analitzat i les diferents opcions de l'estudi econòmic així ho plantegen. La inversió del TAC després del següent va ser i la implantació d'això s'ha subvencionat per l'Agència de Residus. Malgrat això, ens depèn de tots, per això no serveix per fer aquest pas. Per tot plegat, nosaltres votarem en contra de la vostra moció. Anem a votació? Sí, Josep Maria, m'agradaria posar una cosa, i és que sí que us demanaria, o sigui, el fet de recollir la veu de la gent, que no fem res més que això, o sigui, aquesta proposta que hem fet, en cap cas té cap tipus de despropòsit. No ho qualifiquem de banderes partidistes en moments electorals, sisplau. O sigui, recollir la veu de la gent i portar-la aquí en aquesta taula és la veu de la gent, no va més enllà d'això. O sigui, no hi podem buscar aquí rerefons ni altres opcions. Senzillament és això. I en cap cas, si us ho he llegit bé, en cap cas us dèiem no ho fem això. Us dèiem, parem una miqueta, mirem-s'ho bé i tirem, ja està. Penso que el tema de posar-hi banderes i partits i eleccions no s'ha entès bé la proposta. O sigui, la proposta, no veureu, la proposta provisional, temporal, res més, però no de banderes i eleccions, sisplau. És que si no els podem fer arribar mai, no els podem fer arribar mai, però que la gent ens fa arribar a nosaltres. I hem d'entendre que la gent ens fa arribar coses a nosaltres. Per això hi som també. Llavors ho hem de poder fer arribar amb tota la tranquil·litat del món, que no ens retrauran, que estem fent campanya electoral. És que si no, no podríem fer-vos arribar res, absolutament. I estic d'acord que vam parlar amb vosaltres abans, que es va fer una reunió informativa i que hi ha hagut una sèrie de temps, però durant aquest temps, doncs, han anat arribant i per això no els hem volgut posar aquí.
No perquè ens digueu que estem fent campanya de banderes polítiques, de veritat. La voluntat de fer la recepció del document era aquest, i com dèiem moltes vegades, que tenim un temps d'expressar-se i no l'Ajuntament, no nosaltres, però amb els tècnics. La gent que en el seu moment no aconseguirà fer retorn, no serà fer retorn i que de percepció no hi és, com deia. Si participes no tens cap tipus de queixa. Ara, si trobes que has de participar i tu no tens 600 euros, entenc que és que t'amorir, però la major part de la població que utilitza i participa al sistema també és sondejat, i ningú som a diferents àmbits, com comerços, com carrer. La gent diu que si participes no et queixa, si participes veuràs recompensat el sistema. Per això és un tema sensible, que us hem explicat, que hem parlat d'analitzar en aquella primera simulació heavy, en alguns casos, que va detectar el govern de la jovent, també aquesta situació, i vol dir canvi de risc, però no t'agrada aquest neguit. Hi ha la situació d'explicació i la setmana intensa d'explicació als veïns de l'Innovavi. La gent gran, la gent gran, preocupació, perquè ja ho fan. És a dir, la gent ja treu. Faran aquest, sobre el paper, el pla que vam llegir, era en to, que dius, no hi ha parlant. Ara, assumeixo que la segona explicació que s'entrava al ple és molt més suau que el text presentat com a... Ara es pot explicar les coses molt fàcil d'escriure. En aquest sentit, tot el sigui per bo, però tenim clar que ho hem provat, que ho hem analitzat, que és un sistema que és viu, que hem d'anar polint, i que sobre la tecnologia ens permetrà al seu temps anar individualitzant encara més la taxa, no serà una taxa molt més genèrica, i poder preveure casos més concrets, però que creiem que el sistema és bo i que l'hem d'anar començant a arribar i a millorar. El Reix, com deia, de Canyes, Verdú, segurament, els que comencen, hem d'anar polint-ho, la tecnologia també ajuda coses que no existien fa uns anys, i per tant permeten que això a fer-ho més particular, que el desig que volem, no volem una taxa per metres quadrats de casa, no volem una taxa per metre cúbic d'aigua, una taxa que sigui el més just possible, però no l'hem de polir, segur, però les metres d'ordenança l'haurem d'anar adaptant a altres realitats, segur, però comencem a caminar amb confiança i avancem. Anem a votació d'aquest punt, abstencions, vots a favor, vots en contra, no s'aprova. Anem al punt 3. En l'absol. Exacte, 5 no i 4. Anem al punt 3. De favor, he canviat He canviat molt.